El 17 de juny de l'any 2023 es va celebrar la Saliveria al ple extraordinari de Constitució i presa de possessió dels regidors i regidores per al mandat 2023-27 i la investidura de la nova alcaldessa Lourdes Borrell gràcies a l'acord de govern entre els grups del PSC, Tots som Sant Feliu i Veïns per Sant Feliu. Tot just, un any després, avui 17 de juny de 2024, tenim amb nosaltres a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell, per fer balanç d'aquest primer any de gestió. Bon dia, Lourdes. Molt bon dia. Lourdes, com dèiem, tot just avui, fa un any de la teva investidura com a nova alcaldessa de Sant Feliu. Quin balanç general fas d'aquest primer any de mandat? Bueno, pues és un primer any que pues va començar, com bé sabeu, amb tota il·lusió, amb ganes, amb responsabilitat, amb orgull de tornar a ser una altra vegada de nou l'alcaldessa de la nostra ciutat i també, en aquest cas, amb tota aquesta responsabilitat en la situació que també ens trobàvem. Recordem que vam tindre que fer amb la interventora també la situació econòmica que estava a l'Ajuntament per saber quines eren les mesures que teníem que prendre i hi havia tota una sèrie de situacions que a revertir, no? Recordem que quan entres i et queda només el mig any i tens que modificar diferents indrets, doncs aquí ara parlarem de cada un, si vols, que també hi tenim una visió més global, no? La primera va ser, sí que és cert, l'econòmica, en quina situació ens trobàvem. Ja vam fer una audiència pública per explicar-ho, que no era política per molt que ho hagin volgut explicar, sinó és el que la interventora, que és la cosa habilitat de l'estat que tenim en el nostre ajuntament i a tots els ajuntaments d'arreu, i que donen compliment a la sindicatura de comptes cada trimestre, pues ens va fer en quina situació agafàvem a l'Ajuntament per poder gestionar. D'aquí ens vam veure que hi havia pues, unes deutes importants i d'aquí vam tindre que estar refent durant aquest mig any per revertir i no tancar l'any amb dèficit, perquè què repercutiria per la ciutat? Pues que estaríem intervinguts durant 3 anys. 3 anys amb una situació en aquests moments important i d'alegria, com és la transformació de la ciutat i del soterrament, ens agafaria que no podríem tirar res endavant. D'aquí ha sigut un esforç, i aquí vull agrair als regidors, regidores i també a tot el funcionariat de la casa que hem estat treballant de valent per revertir-ho. I després, pues, en cada un dels àmbits que hem pogut anar implicant i, si vols, anem detallant. També et vull preguntar, Lourdes, la teva investidura arribava, com dèiem, després d'un acord de govern entre els grups del PSC, Tots som Sant Feliu, Veïns per Sant Feliu. Com ha estat la relació amb els socis de govern aquest primer any? Molt bé, hem pogut vèncer tot aquest mig any de dificultats amb el tema econòmic per donar també compliment i resposta a la ciutadania. Treballem bé plegats i continuació. Fins ara el Silvestre Gilaberte, que encara està malalt, que ha tingut una operació i esperem que estigui ja recuperat del tot, i des d'aquí una abraçada ben gran. Ho deixarà, ens va comentar que ho deixava, que entrava el segon de la seva llista, però tot continua igual. El pacte de govern el pacte és el mateix, absolutament, i estabilitat. En un any, Lourdes, ha passat un cicle d'actes destacats per la nostra ciutat, unes festes majors de Sant Llorenç, un Nadal, un Carnaval, unes festes de primavera, una diada de Sant Jordi, on la ciutadania ha participat massivament, podríem dir així. Quins canvis s'han introduït i què s'ha volgut mantenir? Bueno, has deixat les festes de tardor. I les festes de tardor, clar. Que en aquestes van ser una mica sonades després de lo que havia passat a Molins de Rei. I sí que és veritat que ha canviat en el tema de seguretat. Aquí vam fer un treball molt exhaustiu entre policia local, Mossos d'Esquadra, també la implicació de totes les colles i entitats de la ciutat per revertir pues, la situació. Recordem que teníem 5 dies, 4 nits i aquella festa de tardor, que és la primera que també vam tindre així gran, a part de la del mes d'agost que vam fer la festa major, recuperar la festa major a la ciutat.
en aquesta, pues, el tema de fer que la gent pugui gaudir de les festes amb seguretat era primordial per nosaltres i va tindre un bon resultat, però sí que no eren les normals que s'havien fet fins ara, sinó que teníem, pues, drons, teníem els arros, la Brimo, i va haver-hi, pues, molta afluència de seguretat, però era perquè la participació en les festes pogués ser fluida i que la proximitat, en aquest cas, tant de la policia local com de Mossos, aquest esforç va valdre la pena per poder tenir unes festes adequades. La festa major del mes d'agost també amb moltíssima participació, que tothom es va sorprendre que hi hagués tanta participació, pues, ja no és el d'abans, no? Que es havia inventat la de tardor perquè a l'agost tothom marxava de vacances i no hi havia ningú. Ara es nota que no, que hi som sempre. O sigui, la participació de les entitats, totes, amb les de Sant Jordi, totes les que han fet, la ciutadania i la quantitat d'activitats que hem arribat a fer conjuntament ha donat uns bons resultats, fins i tot felicitacions, que jo crec que això també, a vegades tens els problemes, però que també diguin, doncs, per primera vegada, no, pues, donen que hi ha aquestes festes de primavera, pues, hi ha diferents espais per diferents grups d'edat també, i hi ha espais comuns per edats conjuntes, no? Això va passar amb totes les entitats i colles que teníem en l'aparcament del casal de la gent gran, a la 8 de març, que en aquest cas teníem l'àgora en gastronòmica, i la plaça Lluís Companys, que també teníem també esport, cultura, i en aquí va haver-hi, pues, un treball maco, i a més la gent ho va disfrutar moltíssim, que al final es fa per això. Sí. Anem a parlar dels grans temes de ciutat i, evidentment, hem de començar per les obres del soterrament, perquè, inevitablement, provoquen afectacions per la ciutadania. De fet, dimecres, hi ha una sessió informativa ja per conèixer els detalls, per exemple, de la passarel·la provisional que s'està construint a l'àmbit del carrer de Verge Montserrat, que entrarà en funcionament en els propers dies. Com ha estat l'evolució d'aquestes obres durant aquest primer any? Ha estat difícil de gestionar, sobretot pel que fa a aquestes afectacions que, inevitablement, doncs, han d'afectar els ciutadans i ciutadanes, no? Bueno, ara comentes, fa un any, no? Recordo el meu primer ple, i no el de Cartipà, sinó ja el ple normal, que teníem una ocupació de l'estació, sí, antiga. Sí, sí. Val? I va estar els 6-7 mesos que portem de retard amb les obres aquesta ocupació que no tenia que haver estat, perquè el projecte era el mateix que hi havia el 2010, el 21 va començar les obres del soterrament i no es van dir absolutament res, però el primer ple vaig tindre ja, en aquest cas, aquesta ocupació. S'ha pogut treure, han continuat les obres i, com has dit, primer previ s'ha tancat el pont de la Salut, de la Riera de la Salut, es va tancar dues setmanes per fer l'estintolament, i perquè poguessin, i ara està obert, perquè puguin passar les persones. Recordem que no es poden passar ni en bicicleta ni en patinet si no has agafat de la mà aquell trosset, perquè ja per sota ja seguim amb el tema de l'excavació i l'obra continua. I per l'altre costat, per la banda de Sant Joan d'Espí, ens toquem ja, que estem on està el casal de la gent gran, i per poder passar per sota els ponts i fer tot el que realment fan les columnes, perquè fan el tema de les terres, perquè no esdevinguin a sobre, aquí primer teníem que fer-ho el 4 de juny, segona opció, perquè abans ho feien igual que la de la Riera. Vam demanar, per favor, que ens deixessin marge, vam demanar que ens deixessin acabar el curs escolar. Ens han fet cas, i ara ens han fet tant de cas que també ens diuen que, bueno, que ens deixen passar ja la revetlla de Sant Joan per tancar-los. Sí que obrirem prèviament, ara ja anava precisament, abans d'arribar estava parlant d'aquest tema, anaven a mirar a veure com estava la passarel·la. S'obrirà primera prèviament aquesta passarel·la. Sí que és veritat que, a diferència del pont de la Riera de la Salut, estarà un any amb aquest estintolament i puguem passar caminant, però després s'eliminarà i podran passar els cotxes. En canvi, el del Verge de Montserrat ja no s'obrirà mai més, ni per cotxes ni per passar caminant, perquè queda ja dintre de l'àmbit del que serà l'estació nova i en allà ja queden tapats absolutament.
estarà a la passarel·la, i quan en diuen per què no hi ha ascensors, això és el que ens vam trobar, perquè l'equip anterior també ja va parlar-ho a DIF i els hi van dir que no, pues això és el que s'ha continuat segons les actes que estan signades i que hem estat presentats. També per la importància del tema, que el més important és que nosaltres caminant puguem travessar d'un lloc a l'altre. I només ens quedaran quatre espais: el Pont Verd, Riera de la Salut, estació provisional que tenim els ascensors i tenim aquella passarel·la, i la passarel·la de darrere del casal de la gent gran. Què passaria si en un moment donat no hi ha llum? No podríem passar d'un costat a l'altre. Llavors es preval primer la seguretat i el garant de que realment puguem atravessar. Per què és tan llarga aquella passarel·la, que també m'ho pregunten? Perquè el desnivell s'ha fet de tal manera que en cadires rodes, taca-taca, es puguin passar, i llavors quan el desnivell és més baix, per poder arribar a l'altre costat és més llarg. Per què és tan alt? És perquè tenim que salvar el tren i la catenària, perquè no podem fer-ho d'una altra manera. El que sí que garantim és que des de la passarel·la poden arribar a Rambla Marquesa de Castellvell, i també hi ha un trencall quan baixen de la rampa cap al cantó esquerre que tenen el complex i la biblioteca. O sigui que està garantit aquest pas. Sí que és cert que després tenim molts problemes de mobilitat. Jo demano a la gent molta paciència perquè volíem soterrament, però clar, el soterrament en una ciutat que ha nascut realment sesgada per la meitat, partida des del segle XIX a ara, via cap a la muntanya, no existien cases, hi havia quatre masies, i ara de via cap a Collserola muntanya tenim el 60% de la població. Són 27.000 persones que viuen en aquest àmbit, i llavors el que sí que hem fet és tots els canvis de mobilitat, que per això les reunions, per això ho anem explicant, per això vaig fent vídeos també per explicar-ho, i que en el cantó, diguéssim, Rambla, amb General Manso, hem tancat els semàfors, hem posat una rotonda perquè sigui més fluid, i ara ja començaríem amb el pont de Riera de la Salut, que ja no passen cotxes, per veure quin és el tràfic que ja tenim, i ara com passi el de Verge de Montserrat, doncs també veurem que els grans punts, que és quilòmetre i mig, tenim o Montejurra, Rambla, o tenim Comerç. Són els dos punts que podrem passar. Continuem. Una de les primeres actuacions del nou mandat va ser un pla de xoc de neteja i millora de la via pública, que es va aplicar immediatament, un pla que venia acompanyat d'una campanya de Sant Feliu net i ordenat, també un nou sistema de recollida de voluminosos. Era important, doncs, en aquests primers almenys 100 dies, fer aquest pla de xoc per millorar la neteja de la via pública, no? Era importantíssim perquè, i ara si ho veiem a hores d'ara, hi ha un gran canvi. Sí que hi ha incivisme, hi ha gent que ho llança, però no hi ha el que teníem en aquells moments. Recordo Falguera, que ja dèiem, no pot ser que tothom es tregui el sofà de casa seva només per abans de sortir sofàs. I a més, buidatges de pisos sencers al carrer, trobaves quatre lavabos, tres bidets, banyeres, calentadors. Què va funcionar en aquell moment d'aquest pla de xoc? Va funcionar dir, fem un servei, us estem donant un servei des de l'Ajuntament, feu una trucada per telèfon, ens dieu que teniu que baixar, i en aquest cas us diem el dia i hora per poder-ho llançar i deixar-ho a la porta de casa vostra, i ho passarem a recollir. Què és el que no es pot fer? És baixar-ho sense avisar l'Ajuntament. Per què? Perquè tenim uns camions que posem tots aquests voluminosos, que li diem voluminosos, aquests trastos que hi ha al carrer, els voluminosos, i no van a la nostra deixalleria, se'n van a Gavà. Quan el camió està... Per què posem diferents dies? Perquè sabem les tones que podem recollir, i per això jo demano també disculpes si aquell dia que truquen no pot ser i té que ser un altre dia, que sàpiga també la ciutadania el per què és. Ha funcionat de meravella, perquè hi ha més gent que ho fa bé que ho fa malament.
i ara hi ha moltíssima gent, ja quan vam començar-ho aquell mes de juliol, ja ens vam trobar que hi havia com cada setmana com 100 persones, 60, 70, que anaven trucant per poder-ho fer. On no es pot deixar? On estan els contenidors? I ni per incivisme, perquè si no després el camió de les escombraries, quan ve a buscar les diferents fraccions, no pot perquè hi ha allà, es troben trastos en allà i no poden. Llavors ens arriben que no, que aquell contenidor està ja desbordat, però està desbordat perquè tampoc ha pogut el camió recollir-ho perquè està ple de trastos en allà. O sigui, és que jo demano, sisplau, ja que teniu un servei a l'abast de tots i de totes, que feu aquesta trucada telefònica i si no podeu perquè teniu una altra franja horària de treball, per internet també us ho podeu ara buscar quin dia us va bé per poder-ho deixar. Precisament tu parlaves de la paraula civisme i una nota de les campanyes que es va posar en marxa en aquest primer any de mandat és Cuidem Sant Feliu, no? Que era per millorar també la convivència del civisme, que està estretament lligat amb el tema de la neteja, no? En molts casos, no? Exactament. Fèiem aquesta acció acompanyada d'una campanya i també a l'inici del curs, amb el Consell d'Infants, també l'alcaldessa, la tasca que els hi he posat és el tema del civisme. És un tema de treball que hem de començar de baix a dalt i també de dalt a baix. Vol dir que la policia local també estan posant sancions. El que fem és que cada butlletí que sortirà estem explicant les sancions que posem. Dels patinets elèctrics que no tenen que anar per la vorera, que van sense casc. El tema dels voluminosos que hem trobat empreses, que també vull dir-ho, que a vegades paguem perquè se'ns enduguin el matalàs, el sofà, la nevera o un electrodomèstic i després va i ho deixen a la via pública. En aquestes empreses també, si les hem trobat, el tema és trobar-les en el moment, no? El dron també de la policia local, que també és una acció que també hem fet. Ara parlarem de seguretat. Que també, clar, tot és un conjunt que va lligat, no? És cert que hem posat sancions també a les caques dels gossos, missions, gossos sueltos, però per què? Perquè tenim una ordenança. I han d'entendre tothom que hem de fer complir l'ordenança. Qui ho fa bé, ho fa bé. I me n'alegro moltíssim i torno a dir, hi ha molta més gent que ho fa bé i que ho fa malament, però l'altre una mica de respecte, no? Sempre aquests dies també, abans d'ahir també estava amb una senyora, dic, bueno, si la seva veïna treu el gos, perquè no vol que ho facin a la seva porta de casa seva, doncs no la posa a la porta dels veïns, no? Això és d'un tema de civisme que hem de fer. Tenim també un altre dels pipicans grans que allà al 10x10 hi ha una rotonda, s'ha fet un de nou també aquí a la banda del cementiri, en la pista tancada, que també la gent ho agraeix. Ara es refarà també el de 8 de març, que es veu que ens ho vam trobar, que estava previst que el treguin i no. Ara el refem i el fem també bé. O sigui, hi ha els espais adequats per poder tindre aquest esbarjo de gossos i l'altre que tinguin un respecte a el que és la via pública. Doncs com hem mencionat fa uns segons, un altre tema destacat de la ciutat és la seguretat. Les dades aportades pels diferents cossos de seguretat ratifiquen que a Sant Feliu tenim uns paràmetres de seguretat molt alts respecte d'altres municipis de la comarca del Baix Llobregat. El Pla Local de Seguretat 2024-2027, aprovat a la darrera Junta Local de Seguretat, marca els objectius a assolir en matèria de seguretat per a la ciutadania de Sant Feliu. Quins són aquests objectius? Bueno, són els objectius que te'ls poses a llarg termini també, a curt, a mig, a llarg termini, però en aquest cas un dels importants és tindre cura de tot el tema del que és la mobilitat, tindre cura de tots els espais comuns, places, en aquest cas culturalment també a vegades tenim una manera de gaudir dels espais públics i en aquest cas els sorolls a unes hores hem de permetre el descans de la ciutadania i també la finalització, no, de l'activitat en el carrer, en aquest cas de sorolls que no siguin perquè sigui, diguem, en unes festes recordem que hem de tindre aquesta paciència que pues, és una nit o són dos nits que tenim i en aquí sí que també us demano també la ciutadania pues, gaudir de les festes pues, si són fins a les 4 del matí
i les tenim que poder fer, però aquest pla ens porta a aquesta conciliació. O sigui, que veiem a la policia com a de proximitat, no? A la ciutadania en participació amb el que és la nostra policia local i també Mossos d'Esquadra, que tenim la gran sort a la nostra ciutat també de tindre'ls aquí, per poder vèncer tots aquests espais que ja t'he dit, el tema del patinet, el tema, en aquest cas, d'assetjaments, que també n'hi ha, bullings que també tenim, i aquesta proximitat, aquesta policia de proximitat, amb la participació de les associacions veïns i veïnes, que ho anem fent i està donant molt bons resultats, perquè una de les coses que tenim que hi va sortir l'altre dia en la reunió és que ara la ciutadania participa, truca, ens explica i podem accedir. A vegades, paciència, si en aquest cas diuen no, és que ja han arribat més tard, perquè és que igual les dues unitats que hi havia és perquè hi havia un problema més greu, un accident, un assetjament, i han tingut que intervindre, però hi aniran. I això és el que comporta el pla. I el pla també comporta que políticament el nostre compromís, a més també com a força política del PSC, era dotar amb 60 policies en la nostra ciutat i abans de l'any, perquè va ser la setmana passada. Amb tres dones, eh? Hi ha, amb tres dones. Hi ha 10 noves incorporacions i 3 són dones. 10 incorporacions. Encara que en la foto n'hi havia 9, perquè un estava de casament, ja això no... El deixem que es casi, que sigui feliç també en aquest tema. És que, clar, no és que sigui la setmana abans de fer l'any, és que portem molts mesos, perquè fins que no es fas les bases, fins que no es presentes, fins que no es fan els exàmens, tot el procés, jo sé que a la ciutadania li costa molt entendre-ho, però són molt llargs, portem més de mig any amb aquestes bases. Però el resultat és que no són tancades com fins ara, sinó que és una bossa. I amb una bossa també ens permet que si alguna baixa puguem no tindre que tornar a fer un procés. Una flexibilitat. Sí, que és més flexible de poder entrar. I el mes d'agost arribaran també 7 dels policies anteriors que teníem que venen de l'escola de policia. Que això també dona compliment a aquell compromís ferm amb la seguretat a la ciutat. La sequera també ha marcat gran part de l'agenda de l'equip de govern durant aquest primer any, no? Sí, i ha sigut en situacions, ja les hem patit tots els municipis, dintre de l'àrea metropolitana, també dir que som un dels ajuntaments que, una, han fet un treball previ nosaltres mateixos i han fet una rebaixa de més del 60% de la despesa d'aigua, i això jo crec que s'ha de posar en valor en aquest sentit. Hem anat a recollir cubes d'aigua diàriament en el Prat, això vol dir fer cubes, omplir la cuba, portar-la cap aquí, i jo vaig demanar paciència en el seu moment, perquè igual teníem que intervindre diversos dies en un sol barri per poder-los netejar els contenidors, però aquestes cubes d'aigua no es podien utilitzar pel que volia, sinó que l'ACA ens donava un permís i amb una excepcionalitat que vam demanar que tots aquells arbres que tenien 3 anys que estaven plantats, que els hi poguessin posar una mica d'aigua, perquè si no l'estrès hídric encara es haguessin mort més arbres. Els grans costen més que es morin, perquè l'arrelament ja la tenen molt pel subsol i és més fàcil que puguin agafar del subsol, però els petits, els més joves, no. Llavors, recordar que el decret encara estem que podíem ara omplir, hem reomplert la nostra piscina i la tenim ja per obrir, que podran gaudir d'ella, la tenim tot arreglat, però ha sigut complexa en aquest sentit, no? Perquè tothom ens deia, bueno, i veniu a netejar els grafitis? Doncs no podíem netejar els grafitis, l'aigua era per les necessitats. Sí que és cert que sempre que hi ha hagut els diferents punts d'emergència que hem anat entrant, Sant Feliu hem estat per sota, i molt per sota. Fins i tot aquesta última que estàvem ja molt greu, que ja es posava, que ens deixaven ja els 200... L'emergència. Sí, l'emergència. Nosaltres estàvem gastant... Per sota de la mitjana, sí. 134 litres persona dia amb empreses. Llavors, quan em van dir en aquells moments que el tema estrella era que jo crec que em sembla que tothom va venir a gaudir de la nostra pista de gel per tanta propaganda que ens van fer. El de la pista de gel... per Nadal, és que nosaltres, precisament,
estava molt per sota i no hi havia cap decret que prohibís tindre una vista de gel. Quan em van preguntar també en el ple quina va ser la despesa d'aigua que hi vam incorporar, eren 54 euros per tot el mes. O sigui que, a veure, si haguéssim estat malament com altres ciutats o pobles d'aquí al voltant de la nostra metropolitana o de la nostra comarca, veïns d'aquí al costat, ja no haguéssim tirat per endavant aquesta acció. Llavors vull dir que tots i totes tenim que estar en un tema també de responsabilitat i en quins moments fem o no fem. L'Ajuntament és el primer que s'hi ha posat i aquest 60% ho ha fet. L'altre tema, amb el tema d'aigua, és un dels punts que tot el tema de transformació i de planejament de la ciutat també anirà marcada en la gran transformació i sobre la sostenibilitat que farem, que aquest espai, aquest quilòmetre i mig que creixerà nou amb habitatge, amb equipaments, amb zones, seran en aquest cas com un ecoespai central, no? Ecodistricte, que tenim que ser modèlic també per a Europa. Estarem parlant molt més temps, perquè temes de ciutat ja... Però ja per últim, et volia preguntar, Lourdes, s'està treballant ja per elaborar el pla d'actuació del mandat? Quan el presentareu? Si tot va bé, el novembre ja estarà finalitzat. Encara estem amb l'empresa aquella que va guanyar quan es va fer el concurs d'aquelles tres idees, vale? A l'Under Project, i ara estem perfilant, perquè del que es va votar el novembre del 21, el que hi ha ara, doncs hi ha zones que ja no, hi ha el mateix. I la ciutadania dirà quines, doncs precisament la que també anirà al nou Cap Rambla, no? Quan traslladin el Cap Rambla, doncs quan es va votar no hi era, no existia, allà hi havia habitatges. I ara no hi seran. També tindrem l'ampliació del complex, tant l'equipament com la piscina exterior. S'està plantejant que arribarem a una ciutat de 50.000 habitants, el que no pot ser és que tampoc tinguem ni un teatre auditori adequat a nivell cultural, i que la nostra escola, que també queda minvada, on està el Palau Falguera, l'escola de música, doncs la puguem traslladar en aquest altre espai nou, que sigui l'Escola de les Arts, que hi hagi música i hi hagi altres arts per poder-hi treballar i per poder donar a la ciutadania. Recordem que la cultura s'ha de democratitzar a tothom que hi pugui arribar. El que no pot ser és que com un ajuntament, capital del Baix Llobregat, no tinguem ni un teatre propi, ni un auditori i tampoc ni una escola de les arts. Llavors, tot això, més tot el tema d'habitatge, el tema sostenible que he dit, amb aigua, ja no solament de pluja, sinó els mateixos edificis, el material que sigui sostenible i el tema d'aigua sigui un dels recursos que cada un dels edificis i tot el tema de les plaques puguem fer, ser modèlics per la resta, perquè recordem com no sé com vaig a altres llocs a explicar quina situació, no és que tinguem un llençol en blanc, que ja no hi ha res, i ara construïm, sinó no, que tenim el repte que ja hi ha, és a dir, tenim edificis, tenim equipaments, i en aquest cas són els darreres, perquè on que hi havia la via, pues, era la part de darrere dels edificis, en alguns casos, i hem de realment transformar amb aquestes necessitats que necessitarem, educatives, culturals, de lleure, a la nostra ciutat i d'habitatge. Molt bé, doncs moltes gràcies, Lourdes, per venir avui a l'informatiu al 105.3 Notícies per fer amb nosaltres aquest balanç d'aquest primer any de mandat, que suposo que se t'ha passat molt ràpid, no? Se m'ha passat ràpid, sí, perquè ja tots vols que sigui tot més ràpid. Ens hem deixat coses, eh? Sí, perquè... és que per això donaria per molt més. En l'àmbit educatiu també ens hem deixat coses, o sigui que un altre dia, si vol, continuem per explicar realment aquest any de mandat. Us recordem que demà dimarts, com cada tercer dimarts de cada mes, de 6 a 7, Ràdio Sant Feliu emetrà de nou el programa L'Alcaldessa Respon, on l'alcaldessa dona resposta en directe des dels estudis d'aquí de la ràdio a les preguntes de la ciutadania. Així que t'esperem de nou demà aquí també a la ràdio. Si parlem també d'educació, de que traslladarem l'escola d'adults i tot el que hi ha per endavant. Hem de fer una segona part. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Lourdes. Gràcies a vosaltres. Gràcies.